Bueno, doncs em sembla que ens ha tocat contra la Canàries Real, en aquesta partida, perquè els rivals són dos plàtans. Sí. Allà que no se'ls fotin pel cul, saps, els plàtans. A més somrient, saps? M'introdueixo aquí. Com a part positiva, estan oberts i... Vale. De les coses les que se'ls podem aprendre que són que... Ràpidament, el bo és que estan pelats, i pelats no... són tous i no entren, saps? Vull dir, no se'ls poden... Diguéssim, sense pelar seria una altra cosa. Perquè si estan pelats per la meitat, o no els pots agafar perquè l'agafes per la part tova, o no els pots inserir perquè els agafes per la part dura, saps? Si la part tova no... Va, és igual, vinga, som-hi. No, estava pensant una mica en tot i... Vaig al Beam Rifle. Tinc el Beam Rifle. Penya aquí. Hi ha un tio que no el tinc controlat, eh? Des d'on? Des de darrere? No. Vale, sí, ara sí. T'he tocat, eh? Ojo. Ojo a l'esquena. T'he tret un per darrere. I algú està corrent per aquí, no sé on. Ui, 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 ui. Hòstia, no, he pillat d'algú altre. Crec que del seu company, que és el que t'ha matat tu, de fet. Ja, però no. No, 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 no ha passat res raro, no et preocupis. Invisible està pillat, no? No hi ha invisible, en dobles. En dobles no hi ha. No. Des del dalt al centre. Top mid. Sí, està clar que sí, aviam, si m'estan disparant per l'esquena, la granada la tiraran. Aquí sota, sota. Sí, aquí darrere teu. Beam Rifle. Gràcies. La granada des de baix, de l'ascensoret aquell. Merda. L'Hydra, sí. Sí, sí, m'he menjat els dos. Però no surtis! No siguis tibi, tio. Clar, clar que sí. És igual. No, t'ha fet el locon i et segueixen encara que passis per una paret. L'estem cagant. El locon és previ a que tu t'amaguis i ho he vist. Home, clar, una explosió. Hi ha barrils allà al darrere, eh. Tinc l'altre aquí, eh? Si no has de guanyar, no lluitis. No surti, vaig a petar-lo. Tinc el company darrere, eh? Dispara dels genolls, tio. Merci, per l'ajuda. S'ha dit un Thruster Pack. Crec que poden estar aquí dalt. Estan aquí dalt, he tocat a un. L'altre està a la porta. M'he tocat molt. Bona. Fot el camp d'aquí, ja, ara ja no sabem on són. Ara ja no. És tu el Thruster Pack? Cap a l'esquerra ha anat.
Pues... Espera, espera. Tio, ha passat una nau per dalt, tio, de l'escenari. Sí, per això venia. Una granada que m'han fotut. No ho he fet gens bé. Pira, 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 Thaster Pack lateral. Ojo! He tocat a l'altre més, eh? He fet el subnormal. Perquè m'he acostat, però com... bona granada. Compte, Hydra! Compte, Hydra. Vaig, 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 eh? Si aguantes, arribo. Ah, està aquí, està aquí. Estan es pilla l'Hydra. Tots dos. No, no, pirat no. No he pogut pirar. He vingut a... Bona, l'altre... Aquest no és l'Hydra, eh? Ojo, ojo! Estava tota Catalunya patint amb tu. Sí, tu i jo. Jo et miro a tu, tu em mires a mi. Hi ha un tret de vim. Vale, doncs aquí surt una en 20 segons, que ja perquè estàs matant bé. Sí, clar. Aquí està la rampa 1 ja. Vale. L'altre on estàs, fill de puta merda. A baix, a baix. Merda. 10 seconds to beam rifle. No tens a... Sí, sí. Estan els dos, eh? Un al pont. Guapa. Vinga, home. Mira, si treballes de consol, gràcies a tu l'he pillat, perquè el tio estava... mirant-te tu i per tant s'ha menjat el mierdo de part meva. I... he fet de gilipolles, sí, sí, sí. Tens dos, l'altre també et mira. Aguantes un moment allà, darrere de la columna, i arribo? Fuego del camp. M'estic pirant. Sí, sí, ho he vist. Vale, en veu un... nen, per on has passat tu, et perseguia un. L'altre al passadís dels ventiladors. On és el maricón? Hòsties... Des d'enfront s'agafa l'aire. Ja, ja. A mid. Tinc un aquí dalt on es pillarien els rockets. Ui, ho he fet malament. S'ha quedat enganxat contra... Estava quiet aquest tio. Està mirant a la paret. Potser estava intentant fer veure que no hi era. Ei, tinc l'altre aquí. Ojo la granada. Sí, i la segona també, és que... La primera no m'ha fet mal, eh? Ja, però t'ha fet anar cap a la segona. Sento un Thaster Pack per aquí. Ui! Sí, estan aquí. Però que malament, per favor. Estan tots dos aquí dalt. Sí, els dos estan a mid, eh? Top mid. Mira, ens veuen. Saluda! Ui, quina granada més merda. Ja tens una a l'esquerra. Vinc,
Beam rifle meu. No, sol no, he anat aparell per darrere. És aquesta l'altra. Bones, Bangui. Bona nit. O bon dia, depèn com ho miris. El Beam Rifle continua allà baix. No saben on és, eh? No. Bueno, ja, jo he vist que espirava d'on est... Jo vaig a buscar-lo, això on és. L'ha pillat ara, l'he vist com se l'endú, ja. Tinc un tio a dalt. No, no baixis, eh? No baixis, encara que se t'escapi, no baixis. Has baixat. No, això no, això sí. Carvany, vine per la porta, però anem a entrar dins d'elles. Hòstia! No, no. I la granada que m'ha matat a mi? La granada... Però és que la granada que m'ha matat a mi, com ha sigut? Oh, l'hem cagat, tio. Ho teníem, eh? Joder, si el tenia mortíssim. És... Vaja, no entenc com ha matat. Perquè jo l'he vist... A la granada... Tira... O sigui, ja... Jo li he començat a disparar mentre estava tirant la granada. S'ha girat i li ha entès a matar-me. Sí, sí. Aviam. I he agafat tota l'esquena. Mira, dir dues coses. En aquest joc no es poden fer trampes i les partides no es perden en una jugada. Bueno, en aquest cas... No. Hem perdut moltes... O sigui, hem regalat punts tontos. Ja, però això no funciona així. Vull dir, tu el que has de fer és... O sigui, en un joc com aquest has de donar el mínim possible de possibilitats al rival i a la sort, i has de jugar el màxim possible al teu favor. Si tu no jugaràs al teu favor, l'altre és encomanar-te als sants, no et pots queixar. Per tant, aquella jugada és la de menys. La jugada que t'importa és la que has fet malament tu, perquè és l'única que pots haver fet millor. Si aquesta no t'ha sortit, no t'ha sortit. O si ha tingut sort el tio una granada, doncs ha tingut sort. Però tu el que t'importa és el que tu pots fer millor. No el que si ha plogut o ha caigut una granada no sé on, o coses de potre, saps?